Doncs sí, jo volia fer un esport que no sigui, bueno, que no es coneixia molt i vam estar mirant a casa meva i tot i vam descobrir que es feia esgrima a Granollers i vaig venir a provar i tot, em va agradar i doncs al final m'he quedat. Bé, jo feia gimnàstica al meu club i un dia l'entrenador d'esgrima em va dir si volia pujar perquè coneixia la meva tieta que també feia. I vaig pujar i em va interessar bastant perquè és un esport molt divertit, que s'ha de pensar molt i pues, em va agradar molt i vaig continuar. Bueno, quan vaig començar realment no era res important o que no li aportava la importància que li estic aportant ara mateix perquè estic estudiant a un centre del rendiment, però m'encantava des de petita. Jo vaig començar mirant d'art a Can i los tres bosqueperros i m'apassionava. Llavors vaig començar a quart, això el que t'he dit. Els que ens va agradar més l'esgrima van portar al club de Club Esgrima Granollers, que és on estic actualment, el meu únic club, el millor de tots. I doncs res, vaig començar a anar a campionats d'Espanya, a primer de l'ESO, i a partir de tercer, que vaig entrar al CAR, vaig començar a guanyar-los una mica més i ara aquest any per fi he anat al meu primer europeu i al meu primer mundial. No gaire, la veritat, perquè sempre a la televisió mai fan esgrima i si la fan molt poca i no hi ha gaire gent fent esgrima, de fet no, ja som 3 o 4 a les competicions, així que no crec. De fet, l'esgrima és l'únic esport olímpic que va estar a les primeres olimpiades amb origen espanyol. Però a Espanya és cert que estem ara mateix en un nivell una miqueta baix comparat amb Itàlia i França, que són molt forts, i Estats Units i Hongria, per exemple, són els que estan més forts. A Espanya estem una miqueta baixos, però igualment tenim bon nivell. Al club som unes 6 o 7, més o menys, i a competicions de menors de 15 anys també som 5 o 6 en els 4 clubs que hi ha a Catalunya, 4 o 5 clubs, així que és bastant bé. És un esport on has de pensar tots els teus moviments i has d'estar alerta perquè mai saps el que et faran. Aleshores, has d'utilitzar molt el cap. Crec que el que té de l'esgrima que m'ha agradat més és que no només és treball físic, sinó també treball mental. Quan estàs competint contra una altra persona, és cert que hi ha una part que és molt física, que has de saber fer uns certs moviments, però també hi ha una part que és molt mental perquè has d'estar concentrat tota l'estona a l'assalt, què estàs fent, com guanya l'altra persona. I crec que això és el que realment va fer que em quedés en aquest esport, que m'agrada molt.